Per entendre què passa avui a Catalunya, hem de mirar enrere. I no una mica, no. 2 segles enrere. Avui farem precisament això. Un viatge per 200 anys d'història, des de les guerres del segle XIX fins a les tensions que vivim avui dia. Les arrels del que veiem ara, ja us ho avanço, són molt i molt profundes. Llavors, què és Catalunya? Una nació? Una regió? Un conflicte que no s'acaba mai? Aquesta és la gran pregunta, oi? I per intentar respondre-la no en tenim prou amb obrir el diari d'avui. No. Hem de rebobinar. Hem d'anar a buscar aquells moments clau que van forjar les identitats, les lealtats i, sí, també els conflictes que marquen la Catalunya d'avui. Doncs vinga, som-hi! Ens plantem al segle XIX. I quin segle? Un caos absolut? Penseu que l'antic règim, aquell sistema de reis absoluts i privilegis, s'estava ensorrant per tot arreu, a tota Europa. I Espanya, és clar, no en va ser cap excepció. Va ser precisament enmig de tota aquesta moguda que va néixer la política tal com l'entenem avui. Mireu, aquesta cronologia és un no parar. Primer, la guerra del francès, que ho capgira tot. Això obre una escletxa per a les idees liberals i d'aquí surt la famosa Constitució de Cadis. Però què passa? L'absolutisme torna amb força i, patapam, dècades de conflictes. I el plat fort van ser les guerres carlines, una lluita a mort, literalment, per decidir quin país es volia ser. O sigui que al final, de què anava tot plegat? Doncs de 2 maneres totalment oposades de veure Espanya. D'una banda teníem els liberals. Ells volien un estat modern, centralitzat, amb una Constitució, una mica a l'estil francès, diguem-ne. I a l'altra banda, els absolutistes, els carlins. Ells defensaven el de sempre, rei absolut, poder per a l'Església i, atenció, aquí ve el punt clau per a Catalunya, els privilegis regionals, els anomenats furs. Eren les lleis i institucions pròpies que Catalunya havia perdut fa ja més de 100 anys i els carlins prometien restaurar-los. Bé, i mentre bona part d'Espanya s'estava embarallant en aquestes guerres, a Catalunya estava passant una altra cosa. Una cosa molt potent. Una mena de doble revolució. Per una banda, econòmica. Per l'altra, cultural. I aquest tàndem ho canviaria absolutament tot. Catalunya es va convertir literalment en la fàbrica d'Espanya. La indústria tèxtil va ser el motor de tot. Imagineu el paisatge, sobretot el costat dels rius, com el Llobregat, omplint-se de xemeneies, de colònies industrials. La màquina de vapor ho va canviar tot. I és clar, això va generar molta riquesa, va crear una nova classe social, la burgesia, però inevitablement també va portar un munt de tensions socials noves. Però per fer-nos una idea de la magnitud del canvi, mireu aquesta xifra. Més d'un 95% de creixement. O sigui, la població de Catalunya gairebé es va duplicar en només un segle. Això és una autèntica bogeria. Una explosió demogràfica brutal, sobretot a les ciutats industrials com Barcelona, que va transformar la societat de dalt a baix. I és clar, una transformació així no podia ser pacífica, ni de bon tros. Va néixer una classe social completament nova, el proletariat. La classe obrera industrial, i aquesta gent, lògicament, va començar a organitzar-se. Van aparèixer sindicats potentíssims per lluitar per unes condicions de vida dignes, fins al punt que Catalunya es va convertir en un dels grans focus del moviment obrer a nivell mundial, un lloc on idees com l'anarcosindicalisme van arrelar amb molta força. Recordeu que parlàvem d'una doble revolució? Doncs aquí tenim la segona part. Mentre les fàbriques traïen fum, passava una altra cosa. Una cosa més silenciosa, però igual d'important. La Renaixença. Un moviment cultural que va fer una cosa clau. Va recuperar la llengua catalana per a la literatura, per al teatre, i va redescobrir la pròpia història. Aquest renaixement cultural feia la llavor, la base sobre la qual, anys després, creixeria el catalanisme polític. I amb tot aquest bagatge arribem al segle XX. Un segle que comença amb unes esperances enormes i que acaba portant la tragèdia més gran. Va ser com un parèntesis de llum, de llibertat, que es va tancar de la forma més brutal que es pugui imaginar. L'any clau, 1931, cau la monarquia i es proclama la Segona República Espanyola. Per a moltíssima gent, allò era l'inici d'una nova era, una era de democràcia, de progrés, de justícia social. I per a Catalunya, en particular, allò significava una oportunitat que feia segles que esperava. I l'oportunitat no va trigar a arribar. Només un any després, el 1932, s'aprova l'Estatut d'Autonomia. I això què volia dir? Doncs que es restabilia la Generalitat, el govern propi de Catalunya, que havia estat abolit 2 segles enrere. Imagineu l'optimisme que es devia respirar en aquell moment. Però tot allò va durar un sospir. El somni republicà es va trencar a cop. El 1936, un sector de l'exèrcit fa un cop d'estat contra el govern legítim.
El cop fracassa a mitges i el resultat és el pitjor possible, una guerra civil terrible que va destrossar el país. I Catalunya, que era un dels grans pilars de la República, es va trobar de ple enmig de la guerra des del primer dia. El 1939, amb la victòria de les tropes de Franco, comença el capítol més negre de la història recent. Gairebé 40 anys d'una dictadura fèrria. I després, la mort del dictador va obrir un procés llarg i complicat per tornar la democràcia, la transició. Aquesta frase ho diu tot, oi? La dictadura de Franco va anar directament contra la identitat catalana i ho va fer de manera sistemàtica. Es van carregar les institucions, com la Generalitat, i van perseguir la llengua. El català va ser prohibit a l'escola, a l'administració. L'objectiu era claríssim, que no quedés ni rastre de cap tret diferencial, ni cultural ni polític. Però quan Franco mor, el 1975, la societat es mobilitza. Hi ha una set de llibertat enorme. Tot aquest procés, la transició, acaba amb la Constitució de 1978, i aquesta Constitució obre la porta a una nova organització de l'Estat, reconeixent les autonomies. Per a Catalunya, això va ser fonamental. Significava recuperar la Generalitat i aprovar un nou Estatut d'Autonomia, l'any 1979. I amb això aterrem ja al nostre segle, el segle XXI, un moment en què aquelles tensions històriques que hem anat veient entre l'autogovern català i l'estat central tornen a esclatar, i ho fan amb una força que no s'havia vist mai. Aquesta cronologia recent és absolutament clau per entendre on som ara. Tot comença el 2006, amb un nou estatut que buscava ampliar l'autogovern. Però què passa? Que 4 anys després, el 2010, el Tribunal Constitucional li passa el ribot i en retalla parts fonamentals. Aquesta decisió, per a molta gent a Catalunya, va ser una galleda d'aigua freda, una humiliació, i va actuar com la gúspira que va encendre la metxa. L'independentisme, que fins aleshores era una cosa minoritària, comença a créixer de manera exponencial. I tot això ens porta directament a la gran crisi del 2017. I arribem a l'octubre del 2017, el moment en què tota aquella tensió acumulada durant anys arriba al seu punt màxim, al punt d'ebullició. Es fa el referèndum i dies després el Parlament de Catalunya fa una declaració d'independència. La reacció de l'Estat és contundent, l'aplicació de l'article 155 i la suspensió de l'autonomia, una mesura mai vista en democràcia. El resultat? Una fractura política i social que encara avui costa de tancar. I aquí tanquem el cercle. Hem vist un viatge de 200 anys, de les guerres carlines a la Renaixença, de l'esperança de la República a la nit de la dictadura i fins a la crisi del segle XXI. Si ens hi fixem, hi ha un fil conductor, una constant, un conflicte entre una voluntat d'autogovern i un estat centralitzador, i una capacitat de resiliència enorme. Diuen que la història no es repeteix, però que rima. La gran pregunta que queda oberta és: quin serà el pròxim vers d'aquesta història?